molt clar. No estic al 100% clar de què vull estudiar. No sé, no en tinc ni idea. Jo no ho tinc gens clar. Hola, preparats i preparades. Avui hem vingut al Saló de l'Ensenyament 2016. Hem vingut per parlar amb vosaltres, per saber què voleu estudiar, si ho teniu clar, i per descobrir les vostres vocacions. A veure si sabeu el moment exacte en el que veu descobrir per una anècdota o per una cosa que vau veure, una cosa que us va interessar, que volíeu fer allò durant la resta de la vostra vida. En fi, entrem al Saló de l'Ensenyament i anem a despertar vocacions. Som-hi! A mi m'agrada el món de l'animació. El que és l'ADN, les proteïnes... Vaig anar de creuer, hi havia noies que es dedicaven com a l'animació en el creuer. Jo vull estudiar enginyeria informàtica. I a mi m'agradava això que feien. És l'única cosa que realment m'interessa. No sé, que jo quería ser bombero. I ho vaig descobrir quan vaig fer una excursió a tercer de l'ESO, a l'ICO. Porque estaba en el camping y estábamos quemando hojas y se empezaron a quemar los árboles y había una casa al lado. Però des de petita sempre he volgut ser científica de perfums. Y desde entonces, no sé, quiero ser bombero. Doncs venen a demanar una mica de tot, des de gent d'ESO que comença a bullir una mica l'olla, d'interessar-se amb el que podrà estudiar d'aquí un parell o 3 d'anys endavant, i també ens venen la gent de batxillerat. Són gent que sap molt més cap on va, i apunta molt més concretament cap a una o dues carreres, i intentem donar la informació que ens demanin, no? Sí, assessoro, responc preguntes. El que interessa molt, sobretot, és preguntar què volen saber, perquè a vegades tenim tendència a deixar anar tot el rotllo de coses que sabem, que en sabem moltes, i potser no és el que volen saber. Per tant, sempre pregunto molt quins són els dubtes que tenen i intento resoldre'ls. Jo, si puc fer una recomanació, recomanaria que tothom triés el que li agrada. Amb el que es vegin treballant d'aquí 40 anys, perquè 40 anys se'ls passaran treballant a la seva vida, vull dir que allà on es sentirien feliços i felices d'estar treballant. I ara mateix estic entre fer química o nutrició humana. Doncs jo vull estudiar alguna cosa relacionat amb el món audiovisual. No sé per què, el profe em queia molt bé. M'encanta el món de la imatge, tot relacionat amb la fotografia, muntatge, Vull estudiar màrqueting amb relacions públiques. postproducció, edició. Sé que m'agrada més la ciència que les lletres i se'm dona més bé. No hi ha un moment clar, em vaig anar donant al cap del temps. Però això encara no en tinc ni idea. Tenia 11 anys o 12, amb una amiga meva, que és la meva millor amiga, vam estar rodant una pel·li. Tinc bastant clar que el que voldré fer és l'enginyeria informàtica. I des d'aquell moment vaig dir, uah, és que m'agrada molt el món aquest. Bé, jo com a professora crec que és important venir aquí, sobretot nosaltres, com ja ha dit el meu company, venim d'Eivissa, aleshores allí no hi ha tanta informació com pot tenir la gent que viu aquí. Sí que és cert que a vegades l'oferta pot ser una mica apabullant i sí que pot ser una mica excessiva, però o és així, o ho fas d'aquesta manera o no n'hi ha d'altra. La meva filla va venir l'any passat, que no ho tenia molt clar, i va venir a casa i va dir tenc la carrera que vull, és a dir, que sí que ho he comprovat en primera persona que funciona. Publicidad y relaciones públicas. Guia de muntanya o professor de ràfel o d'excursions. Y fue a partir de empezar en el mundo de las agencias, el casting. Crec que seria ciències polítiques. Perquè un dia vaig anar a l'acampada i hi havia uns quants monitors que eren molt amables i jo volia ser com ells. I em vaig donar compte perquè al veure avui en dia tanta gent a parlar a tele, de política i veient la situació, he vist que necessita un canvi i veig que jo seria la persona adequada. En el momento que menos te lo esperas llega
lo que realmente te gusta, que tampoco hay que estar ansioso por encontrar algo.